Des de l'Associació Catalana de Municipis el que hem de fer és reclamar, com ja hem fet de forma pública, pues una mesura compensatòria urgent al govern de l'Estat i una mesura legislativa que acabi donant solidesa a l'estructura financera dels ajuntaments i de les hisendes municipals. Pues en el cas de Deltebre estem liquidant al voltant d'uns 200.000 euros a l'any dels 16 milions d'euros de pressupost, però és evident pues, que dintre dels 16 milions d'euros de pressupost actual hi ha una part important pues, que està afectada. I aquests 200.000 euros, igual que és el cas de l'IBI, pues, són diners que no estan afectats i que van a subvencionar serveis bàsics. Quan parlem de serveis bàsics volem dir pues, servei de jardineria o servei de neteja viària o servei de platges.